Fa relativament poquet, a Cifisc han publicat un article que m'apareix bastant interessant i té a veure amb com les IAs poden col·laborar entre elles sense compartir la nostra informació. Però comencem des del principi. Benvinguts a Ciència Balear. Realment, quin era l'objectiu dels investigadors? Queríamos entender si, por una suerte de inteligencia colectiva, al poner a los cerebros a interactuar sin compartir datos, estos pudieran reconocer imágenes que nunca antes hubieran visto. Lucas Lacasa, profesor investigador asociado al IFISC, Universidad de las Islas Baleares. Vale, i ho van aconseguir. I doncs sí, van crear una societat de xarxes neuronals, com si fossin petits cervells individuals, que tenien cada un informació diferent i que podien cooperar entre ells de forma lleugera. Cada cervellet havia après amb imatges que tenien un sol número, de manera que teòricament el cervell que havia après amb els dos no podia identificar un 7 o un 3. Però bum! Gràcies a sistemes bastant complexos i que sincerament jo me perd, els cervellets podien intuir com els altres estaven aprenent. Però, ojo, no intercanviaven informació, només com estaven aprenent. A mesura que els cervellets van aplicant i entenent com els altres aprenen, podem dir que el grup sencer de xarxes estan aprenent en conjunt. I aquí és on ve la màgia. En el final, tots els cervellets podien identificar tots els números. No és molt loco. Això mos diu que les IAs poden aprendre coses sense haver-les d'estudiar directament. Sabenen coses molt loques en les IAs. Te fa por? Te fa il·lusió? Te llegeix que comentaris. Una forta ferrada.